Quina calor. Es nota que estem a l'estiu. Però què hi fan tants gegants aquí? Clar, avui és la tercera trobada gegantera d'estiu. No ho recordava. Jo venia a gana perquè està fent tanta calor aquest estiu. Bueno, doncs, comencem! Sigueu benvinguts i benvingudes a la tercera trobada gegantera d'estiu. Aquest any, amb una edició especial pel 600 aniversari de la primera referència documentada d'un gegant a Catalunya i al món. Per tant, avui tenim aquí els nostres amfitrions de la trobada, que enguany els amfitrions de la trobada gegantera d'estiu són els gegants de la ciutat, principalment el Jaume, perquè és, diguéssim, el primer gegant que hi va haver al món. Llavors, com és el 600 aniversari de gegants, hi ha algun gegant per aquí que m'ha dit que es vol remodelar una miqueta. Sí, haureu vist que són els gegants del Pi. Aquí tenim les figures velles, diguéssim. Bueno, les primeres que van fer, jo les tinc doncs des de fa 2014-2015. Són aquestes figures, ja estan una mica, veieu aquí el cap del Mustafà, bueno, ple de pintades i coses. Això ho vaig fer en un vídeo, perquè volia fer els nous vestits. L'Elisenda també està ja aquí amb pintades. Bueno, passa els anys, ja fa 10 anys que els tinc. 10, quasi 10, a la Mercè farà 10 que els tinc. I bueno, Mustafà va ser el meu primer gegant, em va fer molta il·lusió. Però ara, deixem ja de parlar. Doncs aquests gegants ja ha arribat el seu fi a les trobades geganteres de goma. Bueno, doncs, en tots els vídeos gegants del Pi els he tingut aquí. Però avui tindrem amb nosaltres els gegants del Pi amb els nous vestits i són superalts, són així quasi legals. Bueno, aquests gegants els guardo. Endavant, els gegants del Pi! Doncs ja tenim aquí els nous gegants del Pi, Mustafà i Elisenda. Ja els tenim estrenats. I ara ja podem dir que oficialment comença la tercera trobada gegantera d'estiu amb un cartell de Joan Gegants. Aquí el teniu. Què? Us ha agradat? A mi, bueno, he de dir que m'encanta. Però bueno, sense més parlar, comença la tercera trobada gegantera d'estiu! Els primers gegants que ballaran seran els gegants xinesos de Lleida. Endavant!
Gegants de Lleida. La següent parella de gegants que ballaran aquesta edició de la trobada gegantera d'estiu seran els gegants joves de Solsona com a convidats excepcionals. En aquesta edició ens ballaran el ball de la capta. La següent parella de gegants que ballarà en aquesta edició de la tercera trobada gegantera d'estiu, després de els gegants joves de Solsona, són els gegants indis de Reus. Els gegants indis de Reus amb aquesta sonata i aquest falset dels gegants de Reus. Els següents gegants en ballar seran els gegants grossos de Granollers.
I des del Baix Llobregat ens arriben els gegants de Sant Climent de Llobregat, el Climent i la Roser, que ens ballaran Corranda endimoniada. Endavant. I arribem a la recta final de la tercera trobada gegantera d'estiu i ho fem amb la nostra convidada cerimonial, de cerimònia. És l'Àliga de Barcelona i ha vingut per celebrar el 600 aniversari del primer gegant documentat. La tenim aquí i ara ens farà el seu ball, l'Àliga de la ciutat de Barcelona. I seguidament d'aquest ball tan protocolari com és el del Ball de l'Àliga de la ciutat de Barcelona, arriben els gegants que avui han estrenat nous vestits. Ells són els gegants del Pi, Mustafà i l'Elisenda. Ens faran el seu ball, el ball dels gegants del Pi.
I ara sí, acabem la tercera trobada gegantera d'estiu amb el ball dels protagonistes d'aquest any, els gegants de la ciutat, el Jaume I i la Violant d'Hongria. Abans de fer el ball, vull agrair a tota la gent que m'ha estat donant suport durant tot aquest darrer any. Hem arribat a 700 subscriptors. Estic molt content i molt agraït a tota la gent que està subscrita al meu canal i que mira els meus vídeos. Doncs res més a dir. Cartell de Joan Gegants increïble. Espero que aquesta edició us hagi agradat molt. I ara sí, el ball dels gegants de la ciutat. Jaume I, Violant d'Hongria, tercera trobada gegantera d'estiu, edició especial, 600 anys del primer gegant documentat. I sí, torno a estar amb el Vano perquè torna a fer molta calor. Estic xorrejant de suor. Bé, acabem la tercera edició de la trobada gegantera d'estiu. Aquesta edició especial, com podeu veure aquí, pels gegants 600. Molt bé, moltes gràcies, torno a repetir, moltes gràcies a tothom pel suport. Gràcies a qui hagi vist aquest vídeo. Recordeu, subscriviu-vos, feu un like i recomaneu el vídeo i el canal als vostres amics i amigues que de ben segur que no us decepcionarà. Molt bé, doncs acabem aquesta edició de la trobada gegantera d'estiu amb uns protagonistes com són en Jaume I i la Violant d'Hongria, gegants de la ciutat. Aquesta trobada amb un cartell de Joan Gegants com a guanyador per tercer cop consecutiu. Ha estat per mi la millor de les millors.
recordo el primer any que... Deixo això perquè... Recordo el primer any que vaig fer una macro trobada de gegants d'estiu amb bèsties gegants pam pam pam. L'any passat ho vaig fer... hi havia menys gegants, perquè l'any passat recordo que tenia menys temps per gravar-ho i tal, no sé, bueno, vale? I aquest any he posat a més gegants, tampoc volia posar a 5 parelles més perquè si no s'hagués fet etern i amb la calor que fa jo, mira. Però bueno, això, que espero que us hagi agradat molt. Qui sap si l'any que ve hi haurà una trobada gegantera d'estiu de bèsties o de gegants i bèsties, o qui sap el que passarà, o si no hi haurà trobada, o si hi haurà coses... Encara jo, és que tampoc sé ni el que faré l'any que ve. A l'octubre, com vaig dir, no hi haurà festa major a l'OIC. Aquest any se celebren 5 anys de l'OIC. Deia que no hi hauria festa major, que no hi hauria res, però celebrem 5 anys del canal. I hi haurà festa major. Tercera trobada gegantera d'estiu acabada. Subscriveu-vos, doneu like i poseu als comentaris coses per la festa major, actes i coses que vulgueu. Ho poseu a la descripció, ho miro i miraré fer cosetes. Gràcies i bon estiu!